es que es un honor, ¿eh? De una cumbia que habéis invitado, Mataró. Es una ciudad que desde que estoy se ha notado el cambio. Es una ciudad con un aire limpio. Es una ciudad que huele a limpio. Huele a limpieza como los euros que me dais, como el dinero que me dais. Y gracias a vosotros, yo me voy enriqueciendo. Cada día más, me llevo todos estos dineros de vuestros cubos de basura. Yo reciclo también, ¿eh? ¿Y eso es que quieren municipalizar y quitarle el trabajo que les dicen? Uy, ese municipalizar, ya es que ni me sale la palabra. Eso es de comunistas, no sirve para nada. Los servicios tienen que estar contratados a empresas seriosas, rigurosas, que hagan la faena que toca hacer. Gracias a usted. Sí, y a usted también. Gracias a todos vosotros, a los mataronins, a los capgrossis. Sí, me estáis pagando mucho dinero para recogeros la basura. Estoy muy contenta. Sí, me enorgullece mucho. Porque cada día puedo ser más rica. Sí. Bon dia a tothom. Des de la CUP hem volgut explicar d'una manera gràfica el que està succeint ara mateix a la ciutat de Mataró. A la ciutat de Mataró tenim uns quants serveis públics externalitzats a mans d'empreses privades, com Fomento de Contratas y Construcciones, l'empresa de les senyores Koplowitz, que són unes de les més riques de l'estat espanyol. I bé, aquests serveis externalitzats vol dir doncs, que la ciutat, l'Ajuntament, s'espolsa les puces i diu, bé, servei de la brossa, externalitzat a una empresa privada. El servei de neteja d'equipaments, a Celsa, que casualment és una empresa que està també en mans de les germanes Koplowitz. I així podríem anar seguint. El servei de la grua municipal de retirada de vehicles, el servei de zones blaves, el servei de cementiris. Són serveis que estan privatitzats en mans d'empreses que tenen o esperen tenir un benefici en l'explotació d'aquest servei. Aleshores, l'Ajuntament aquí el que intenta és fer concessions el més econòmiques possibles. Però bé, no és tan simple com ens ho presenten. Ara mateix, doncs, el que estem plantejant des de la CUP és la necessitat de recuperar una gestió directa d'aquests serveis públics. Una gestió directa ens permetria una sèrie de beneficis a nivell de ciutat. El primer de tots és l'estalvi. Us posarem un exemple concret. En el servei de retirada de vehicles de la grua ens costa cada any 645.536 euros. Una gestió directa ens costaria, en canvi, 400.570,8 euros l'any. Això representaria un estalvi de 243.000 euros a l'any. En una concessió, com és el cas de la grua municipal, de 6 anys, aquest estalvi s'enfilaria gairebé a 1.463.000 euros. Això significaria un estalvi, un exemple concret d'estalvi. Però imagineu-vos en el cas de la brossa, el cas de la brossa que el controla Fomento de Contratas y Construcciones, estem parlant doncs, de 8 milions d'euros, 8,3 milions d'euros l'any que destinem a les germanes Koplowitz. Nosaltres entenem que podríem estalviar molt més si ho gestionéssim directament. I a més, fixeu-vos que la ciutat no està tan neta com ens diuen. Com que no? No, ni de bon tros. Com que no? Si jo la veu lliure. S'han gastat un munt de diners en vehicles robotitzats que empleen a poques persones. Nosaltres entenem que si tinguéssim la gestió directa del servei de la brossa, podríem, entre altres coses, implantar un servei de recollida porta a porta que donaria més feina a més persones.
allà on ara tenim una sola persona a dalt d'un camió, doncs amb el servei de porta a porta podríem tenir tres persones. Això, per tant, és una font també de creació d'ocupació. Fixeu-vos també el control democràtic que suposaria, un benefici clar. Això ens donaria no només l'experiència de la gestió d'aquest servei, sinó que ens permetria modular tarifes i aplicar criteris socials o criteris ecològics en la gestió d'aquests serveis. Ara mateix estem subjectes als plecs de clàusules de contractació d'aquestes empreses i el marge de benefici que s'enduen les empreses. Per tant, nosaltres entenem que el recuperar aquest control democràtic en la gestió dels serveis públics és essencial. Fixeu-vos que hi ha ciutats com Terrassa, per exemple, que pel que fa a la neteja viària, tenen el seu servei municipalitzat i n'estan orgulloses i no se'l deixaran perdre. I huele mal Terrassa. No ho sé pas. En tot cas, fixeu-vos que si a Terrassa funciona, per què no ho podem fer a Mataró? No ens estem anant de l'olla, estem proposant coses que són reals, factibles. Fixeu-vos, el servei d'AMSA, d'Aigües Municipals de Mataró, és municipal i està municipalitzat. I justament AMSA té uns beneficis de vora més de 2 milions d'euros nets que van directes a les arques municipals. Crea benefici Aigües de Mataró. Doncs el servei de brossa també podria generar aquest benefici. Cal un canvi de xip, cal municipalitzar aquests serveis que ara mateix estan en mans d'empreses privades. Per últim, dir-vos les condicions laborals dels treballadors i les treballadores que estan empleats per aquestes empreses privades deixa molt que desitjar. Fixeu-vos a nivell salarial, en el que fa a la neteja d'equipaments municipals. Les treballadores de la neteja, ara mateix l'Ajuntament està pagant 3.021,84 euros al mes a l'empresa Celsa. En canvi, l'empresa Celsa paga a cada treballadora 886,89 euros al mes. Suficient per a viure. Si veieu, hi ha un marge de diferència brutal. Aquests diners els embutxaca l'empresa Celsa, la senyora Koplowitz. Nosaltres entenem que això no pot ser. Cal una política salarial i unes condicions de treball justes. I això només és possible si recuperem el control i la gestió directa dels serveis públics a la nostra ciutat. Bé, el motiu pel qual hem volgut convocar aquesta roda de premsa i aquest acte al carrer és explicar-vos què és possible i què és necessari. Res més, moltes gràcies. A mi ha habido una cosa que has dicho que no me ha gustado. Porque los trabajadores han dicho que...